El ple extraordinari celebrat aquest dimarts a Blanes ha aprovat la modificació del transport públic urbà amb l'objectiu de reduir l'aportació de l'Ajuntament i, per tant, el dèficit que es representa per les arques municipals. Més concretament, per aquest any es preveu un dèficit màxim de 370.000 euros, mentre que de cara al 2013 el dèficit disminuirà als 170.000 euros. Convergència i Unió va recolzar la mesura proposada per l'equip de govern, mentre que tant el Partit Popular com Esquerra Unida e Iniciativa es van abstenir. L'alcalde va remarcar que del que es tracta és de trobar l'equilibri entre un bon servei i els recursos econòmics, mentre que el regidor de Convergència i Unió, Xavier Lozano, va explicar que si tots els grups treballessin igual tots els temes, les coses anirien millor. A nosaltres ens sembla que és una racionalització del transport públic i que eh, és evident que eh, havíem de buscar l'equilibri entre un bon servei, o un servei doncs, adequat per no perdre usuaris perquè això és important i per l'altra banda treballar per intentar reduir, reduir el, el dèficit d'aquest servei eh? i entre tots jo crec que s'ha arribat com a mínim sobre el paper i amb, els, amb les modificacions a la mà s'ha arribat a, a un punt doncs, que tot i que seguirà sent deficitari ho serà força menys del que era fins ara tenim que estar tots contents que si tots els punts de, que treballem el treballéssim com aquest, que hem treballat tots, segur que les coses anirien millor. Crec que avui no és el dia... De, crec que ho han treballat molt tots, han tingut un gran esforç tots plegats, tots els grups, i hem parlat el suficient, i entenc que aquesta és la bona línia que tenim que anar, perquè si ho treballéssim tot com han treballat aquest punt, segur que moltes coses que entre tots no som capaços de tirar endavant, els podríem tirar endavant. Primer, perquè crec que l'equip de govern ha donat la suficient explicació, la, la concessionària ha donat la suficient i nosaltres vam poder dir tot el que teníem que dir des d'aquí tenim que estar tots contents del que hem treballat a aquest punt per contra, Víctor Catalán, regidor d'Esquerra Unida Iniciativa, i Salvador Tordera, portaveu del Partit Popular, van criticar que el govern hagués previst primer la pràctica desaparició de les línies de transport i ara, en canvi, s'hagi trobat una bona solució. El primer anunci que es va fer era la pràctica supressió de les línies del transport públic i, supressió, i canvi per una línia circular en un sentit de només cada hora, per tant, des de l'anunci que es va fer de la clatellada inicial al resultat final, valorem que aproximadament el servei d'usuaris més o menys quedarà com hi era, l'únic problema que hi haurà serà sobretot amb els usuaris de la línia, per si dir-ho, caleguidor blanes, en el sentit que en la part que coincideixi amb les agulles del rellotge, és a dir, la gent que vagi del centre a caleguidor no té cap problema, la gent de caleguidor al centre no té cap problema perquè més o menys el recorregut és el mateix, però el que sí que està el problema, per exemple, és el que vagi, el, vulgui anar, per exemple, a, per dir alguna cosa, si fem un cercle i l'usuari vol anar en l'altre sentit, haurà de donar tota la volta a blanc, a tres quarts d'hora, fins a arribar al centre. Llavors, segurament és un petit perjudici que tindrà els usuaris que s'haurà d'explicar i que suposo que també més difondrà. La modificació del servei de transport col·lectiu urbà de viatgers després de que fa mesos de filtracions a la premsa en què es feia referència a l'anul·lació de les línies i tinguérem a tota la població de Blanes desorientada i espantada a l'igual que s'ha fet amb les escoles Bressol el Partit Popular de Blanes pensa que ara es presenta una proposta força coherent però tard i ara senyor Marigó es presenta com el solucionador dels problemes que vostès mateixos han aixecat aquesta manera d'actuar porta a la població a la desil·lusió i el desànim. Els principals canvis al transport públic són que es suprimeix la línia 2 de Cala zona centre i zona industrial entornada a Cala Els viatgers podran utilitzar la línia 9, que fa el mateix recorregut però en sentit invers. Per la seva banda, la línia 4, que unia l'estació de tren amb Blanes, queda incorporada a les línies interurbanes 1 i 6, ja que integraran les parades de la línia 4. Per últim, les línies 5 i 8, que cobreixen el recorregut als barris de Montferran i Vall d'Olitx, mantindran el seu trajecte habitual, però es reduirà el seu horari. El ple extraordinari també va incloure un segon punt a l'ordre del dia, la formalització de l'operació d'endeutament vinculada al Pla d'Ajustament Financer 2012-2022. Finalment, la quantitat que es finançarà serà de més de 13.700.000 euros per pagar les factures pendents a proveïdors i per pagar el deute en fomento de construcciones i contrates. El punt es va aprovar amb els vots a favor de tots els grups, excepte Esquerra Unida Iniciativa, que es va abstenir.